la Unió Europea en els països de l'est del. I per tant començaven a dir, home, és que ara anirem, patirem. Per tant, ara patirem, perquè és clar, perquè les coses, els CETs que es fabricaven a Barcelona ara es fabricaran a Polònia o es fabricaran a Txèquia, és a dir, cuidar-ho, que es faran la competència als països de l'est perquè tenen costos baixos i per tant doncs, entrarem en un procés de competició amb ells, que hi perdrem perquè ells tenen els costos molt més baixos. Cuidado, cuidado. Eslovàquia, Hongria, Txèquia, estan, no només tenen els costos més baixos, sinó que estan en el mateix nivell d'innovació que Espanya. És a dir, no són preocupants els països de l'est perquè tinguin sous baixos, sinó perquè tenen sous baixos amb la mateixa capacitat tecnològica i d'innovació que tenim nosaltres. Per tant, és molt més perillosa la competència d'un país que aguanti uns nivells de costos baixos, però ja amb uns nivells tecnològics i amb uns nivells d'innovació alts, perquè llavors ja no tens cap manera. Per tant, aquest any va ser el primer que van introduir-se més països i per mi aquest element d'aquí d'Eslovènia, Hongria, Polònia i Txèquia, vull dir, era fonamental, perquè ens demostrava d'on ens vindrien els problemes, que no és només dels costos. Això ho posa simplement a nivell de... Veieu, com us deia, que la situació espanyola és més blanca doncs, que la de Txèquia, la d'Àustria, no, la de Txèquia, la d'Hongria, la d'Eslovènia, i estava a nivell doncs, de Polònia, Romania i Bulgària. Però inclús era més blanca doncs, que la de Letònia i Lituània. Les conclusions en aquell moment, estic parlant de fa 2 anys, dades són de fa 3 anys. Les conclusions en aquell moment era que l'ampliació de la Unió Europea, des d'un punt de vista dels països que ja hi eren, no creava només un problema de costos, sinó que creava sobretot un problema perquè incorporaven països amb una forta tradició de creació de coneixement, i amb una dinàmica que l'estaven encetant de nou perquè havien estat en una situació difícil políticament, de capacitat d'innovació. Això està passant. Nosaltres, de les fàbriques de cotxes que tenim aquí, no n'hi ha cap que se n'hagi anat a la Xina. Se n'han anat a l'Europa de l'Est. A partir d'aquí, aquest ja és l'última part d'això i després farem una reflexió, ens va semblar que els estats europeus, sobretot en molts casos, eren massa grans com per no poder intentar fer un estudi més focalitzat per regions. I llavors, a partir de l'any següent, vàrem fer aquest mateix índex per cada una de les regions de cada un dels estats europeus. En el cas espanyol, les comunitats autònomes, en el cas alemany, els lands, en el cas italià, la regioni, en el cas de francès, el departament, diu que sí, això que en diuen les regions, d'una manera general, que són en total 170. I vàrem estudiar cada un dels països i cada una de les regions que podíem trobar aquests índexs, i per tant, el que era una cosa doncs, de 25, una classificació de 25 estats, es va convertir en una classificació de 160 o 170. I vàrem anar triant de cada un dels països europeus les 3 regions que tenien, diguem-ne, millor índex. I es va fer doncs, una nova classificació, això no val la pena tornar-hi abans per l'any següent. Aquí. Vam fer aquesta taula que és la que en diu les leading regions.